A dos quarts de deu del matí, la trentena de participants del Casal Jove d'Olot han arribat a l'espai ideal per començar una nova jornada d'activitats. Avui, però, fora del que és habitual, s'ha iniciat amb la visita del director general de Joventut de la Generalitat, Toni Reig, que acompanyat del delegat del Govern de la Generalitat a Girona, entre altres personalitats, s'han interessat per l'activitat del casal. L'experiència de veure aquest casal d'estiu de joves, que únicament de joves, que es fa aquí a l'oficina jove a l'espai ideal, per mi ha sigut molt satisfactòria, perquè és cert que casals de joves, únicament de joves, en veiem molt pocs. I és una, jo crec que aquí es demostra que és una alternativa que funciona, que hi ha molts nanos, que els nanos s'ho estan passant molt bé i que per aquesta edat de 12 a 14 anys està molt bé que tinguem un producte d'aquest tipus. Aquesta és una activitat que cada cop, perquè això sí que cada any hi ha més joves, cada any anem incrementant i més nens, per tant és una activitat que cada cop és més necessària, més apreciada, i que la gent aposta per fer. M'ha agradat molt quan he sentit que després de qualsevol activitat, a l'acabar el dia, se senten i dediquen 10 minuts a repensar com han anat les coses. Crec que això és imprescindible, que hauríem de fer-ho tot sempre, però que està molt bé que els joves s'acostumin a fer això, i a preparar una mica el que faran l'endemà. Crec que això també és molt educatiu. En una tertúlia improvisada per les dues bandes, els joves amb més o menys timidesa han explicat com s'organitza el casal i les activitats que realitzen. Comencem a 9:45 i acabem a 2:45. I bueno, depèn del dia, fem diferents activitats. A mi podem agradar més anar a la piscina, que hi anem cada dimecres, i per ells passem tot el matí allà i és divertit. I a mi m'agraden més les activitats del divendres, perquè són més guais i són diferents de les altres. Sortim d'Olot i anem a la platja o a un caiac. És una activitat de joves i a l'estar-se tot el dia a casa també t'avorreixes, i així també coneixes la gent nova, fas amistats i va més bé. Fins ara tots no ens coneixíem gaire, alguns sí que ens coneixíem entre alguns, però ara ja tots ens coneixem i ens hem fet tots més. Enguany, aquest casal, destinat a alumnes de primer i segon d'ESO d'Olot, igual que la resta de casals de la comarca, ha augmentat sensiblement la participació. El casal de joves ha passat de tenir 11 participants l'estiu passat a tenir-ne una cinquantena. En el cas de l'Estiu Riu, aquest any acull 200 nens i nenes més que l'any passat, arribant així als 1.260 participants. Penseu que hi ha moltes activitats que teníem previstes fer-les amb dos monitors, com és el casal de joves, i que hem tingut que doblar, i fins i tot alguna setmana dir prou, perquè si no ens passem de la ràtio monitor-nen, no? Però ens ha sorprès, perquè ja l'any passat vam tenir molta participació i aquest any ens esperàvem tenir més o menys igualar la participació. Sabem que vivim moments de crisi i pensàvem que podíem tenir alguna petita davallada, però ha passat tot el contrari, sense han apuntat molta mainada, molts de joves sobretot. Des del Consell Comarcal, evidentment amb aquesta nova àrea que hem fet conjuntament amb l'Ajuntament d'Olot, doncs s'estan fent o continuem fent quatre casals a quatre municipis, que són Castellfollit de la Roca, Sant Jaume, Sant Feliu i Santa Pau, i penso que és una bona oferta quan a casals d'estiu. La percepció és que l'àrea de joventut, amb aquesta idea de fer una àrea conjunta entre la comarca i la ciutat i amb la tradició que fem una gran oferta per joves, doncs que aquesta oferta cada vegada és més valorada, que ja cada vegada hi ha més joves que s'hi apunten, que les activitats són molt diverses, i crec que aquesta és la funció que han de fer, no? Un cop acabada la seva visita al casal de joves, el director general de Joventut de la Generalitat ha visitat un altre casal de la comarca, en aquest cas destinat a infants d'educació infantil i primària, el que es fa a l'escola del Morrot.